En Alacant també està passant. I Ainhoa Maggi se n'ha anat precisament a una d'aquestes botigues que crec que està resistint com si fos l'Aldea Gala. I ara ens ho conta. Mira, sí tenim La nostra companya Ainhoa. Maggi. Hola, Ainhoa, què tal? Com estàs? En Alacant resisteixen algunes d'aquestes botigues? Hola, què tal? Hola, què tal? Mireu, xics, jo estic així en el centre d'Alacant, en un dels carrers principals, en una de les artèries comercials principals, i així abans predominaven els xicotets comerços, però ara trobem franquícies, trobem molta hostaleria, trobem botigues dedicades als turistes, inclús també baixos comercials que ara s'han adaptat i s'han convertit en vivendes turístiques. Però això no només passa així a la ciutat d'Alacant, també ha passat a altres ciutats, a les principals ciutats, a les grans ciutats valencianes, també en València. La setmana passada votava una notícia de que un dels forts principals, un dels forts centenaris de València, tancava definitivament el fort de Sant Nicolàs. Com també ha passat així a Alacant, com podrem veure en la botiga que tinc darrere de mi, per falta de solvència econòmica o perquè els lloguers són massa cars així als centres de les ciutats i obliguen als xicotets comerços a tancar definitivament. Una crisi enorme del xicotet comerç. I nosaltres avui anem a estar amb un d'aixòs xicotets comerços que ha resistit i que continua obert. Així que després tornem a connectar amb vosaltres i vos ho contem. Fantàstic, Ainhoa.